Mishima és sens dubte un dels plats forts del cap de setmana. Dissabte a les 10 de la nit, a la sala de concerts Nau Veu de Granollers, el grup de David Caravent presentarà a la capital vallesana el seu 8è disc, titulat Ara i Res. Aquest treball manté intactes les senyes d'identitat del grup, tot i que experimenta amb arranjaments diferents, alguns inspirats en la música italiana dels 60 i 70. El resultat és un àlbum més pop, més depurat en el seu so, que destaca per l'amplitud i la lluminositat. I abans del concert, el taloner serà el vallesà Pele MacLeod, que portarà el seu directe sincer i enèrgic en el que és una aposta de la Sala Nau Veu pels joves talents de la comarca. Però les actuacions musicals no quedaran només a Granollers. També dissabte, però a les 8 del vespre, al Teatre del Patronat de la Garriga, pujarà a l'escenari Franz Cuspinera. Aquest cantautor garriguenc presentarà al seu poble el seu primer disc titulat Garoina, amb el qual ha guanyat el Premi Carles Sabater a la millor cançó en català de l'any. Més enllà de la música, el teatre també tindrà una proposta interessant. Dissabte, a les 9 del vespre, l'Auditori de Granollers presentarà l'obra dramàtica Calígula, inspirada en una de les grans peces d'Albert Camus, en què es tracten temes recurrents en la seva obra, com són l'absurd existencial, el patiment o la lògica del poder. Amb la direcció de Mario Gas, l'actor Pablo Darquí n'és el personatge principal i ens n'ofereix una profunda interpretació. Finalment, al Teatre Auditori de Campalots, a Canovelles, dissabte a les 6 de la tarda, es podrà veure l'espectacle familiar Ai Rateta Rateta, de la companyia vallesana El Replà. Es tracta d'un conte clàssic, renovat, divertit i musical, que de ben segur atraurà tant els pares com els més petits de la casa.